La eficiencia energética es una de las características que cada cop es valora más en la comercialización de equipos de climatización como los que produeix Casals Ventilación, por ejemplo, a la comarca. Sistemas de ventilación industrial y doméstica que s'han d'anar adaptant a las regulaciones que van surgint en aquest àmbit. Hi ha hagut unes normatives que es diuen ERP que van començar el 2013, 2016, 2018, estan previstes pel 2020 i estan començant a establir una mica més enllà, on l'eficiència de totes les màquines és un valor importantíssim per la comercialització a Europa. Aquest 2016 l'empresa ha crescut un 15%, xifra similar a la que espera seguir creixent el 2017. Fa 6 anys que va entrar la nova direcció a l'empresa, que podria contractar més personal en funció de les necessitats. La plantilla deu ser al voltant de les 100 persones gairebé, i durant tot aquest any vinent també està previst la incorporació de noves persones, tal com vagin fent falta en tots els departaments que hi ha a l'empresa. Com a novetat aquest 2017, Casals Ventilació també s'ha incorporat a l'Associació de Fabricants d'Equips de Climatització, que reuneix els fabricants d'aquests sistemes nacionals de capital espanyol i de multinacionals establertes a Espanya. Això els comportarà avantatges. Ens dona accés a uns estudis de mercat, a un treballar de forma conjunta per una millor relació de la competència, per una gestió de bones formes entre els competidors, i també últimament s'està anant cap a un camí de millorar molt l'eficiència energètica. Bones perspectives, doncs, per l'entrada d'aquest 2017.